Títol: Teoría y técnica del coste de materiales, análisis de criterios valorativos, escrita sota la direcció del doctor Mario Piferrer Riera, la qual va defensar, com ja s'ha dit, l'any 1976. En ella fa una profunda reflexió sobre la problemàtica que planteja la valoració del consum de materials en economies on els preus no són estables. Després de fer un repàs crític a les tècniques existents en aquell moment, formula noves propostes per millorar la qualitat de la informació als efectes de la presa de decisions empresarials i també de les repercussions fiscals que se'n poden derivar. La senzillesa ha caracteritzat les seves aportacions, que més que un instrument de diment personal han estat simplement un intent de millorar la disciplina. Entre altres aportacions, destaca la introducció del terme passiu econòmic, assumit pel món acadèmic i adoptat per la majoria dels més estudiosos de la matèria. El contingut d'aquest terme suposa un autèntic progrés conceptual que serveix d'ajuda per delimitar els diferents nivells de l'activitat comercial de l'empresa i facilita el seu registre adequat. També, dins la comptabilitat de costos, una altra aportació destacable és l'aplicació del càlcul matricial en la resolució del problema que planteja l'assignació de costos entre diferents centres auxiliars de producció de l'empresa quan hi ha prestacions recíproques entre ells. Però hi ha una altra branca que ha absorbit el seu interès dins del marc de la disciplina comptable. Es tracta de la consolidació. En aquest camp, normalment ha treballat en col·laboració amb altres companys estudiosos de la matèria. És de destacar la introducció del terme socis propis i la dotació al mateix del contingut conceptual que li correspon. Tot això ha permès enfocar la solució general per al càlcul dels coeficients de domini efectiu sobre les societats de grup per part dels socis propis de cada un d'ells. Aquesta solució es va obtenir amb la introducció d'un nou concepte, el de nets virtuals, i l'aplicació del càlcul matricial en la seva formulació. Amb els coeficients de domini efectiu es pot atribuir el patrimoni net en general i els resultats, en particular, de les societats de grup entre els diferents col·lectius de socis que hi participen. Aquesta aportació el va fer mereixedor l'any 1994 de la concessió d'un accessi al Segundo Premio de Investigación Contable José María Fernández Vilma. Així mateix, seguint dins el camp de l'estudi dels grups, també ha participat en l'elaboració d'un model general de valoració dels títols de cada una de les seves empreses. Amb el model obtingut es pot resoldre el problema que suposa determinar quin és el preu d'equilibri per als títols de cada empresa del grup. Aquest últim treball se li va concedir l'any 2000 un accessi del Premi d'Investigació Comptable convocat per al Centro de Estudios Financieros. Als mèrits ja esmentats cal afegir-hi a més un component que entenem que és determinant per la nostra universitat. Des de la seva creació, la Universitat de Girona ha pogut comptar amb el suport desinteressat del doctor Ferrer. La seva ajuda es va canalitzar bàsicament a través del llavors Departament d'Economia i més concretament el conjunt de professors de comptabilitat. Tots nosaltres ens vam beneficiar de les seves sàvies aportacions, que van ser de gran vàlua a l'hora de posar en marxa les noves activitats acadèmiques. És de destacar la seva dedicació a l'orientació del professorat a l'hora d'enfocar els continguts de les diferents assignatures que desenvolupen la matèria. A la millor dels programes i continguts hi són presents els seus coneixements i experiència que, tot i no ser l'única aportació rebuda, sí va ser la més important. En la consolidació de la plantilla docent del nostre departament, la plantilla docent bàsica actual, hi va tenir un paper decisiu, atès que va ser ell qui va marcar les línies bàsiques per l'elaboració dels projectes docents en un temps en què no hi havia tradició al respecte en el nostre col·lectiu. Per altra banda, va presidir totes les comissions encarregades de resoldre els concursos convocats per la provisió de classes del professorat de la nostra disciplina. En les seves actuacions sempre es va caracteritzar per la rigorositat en què va procedir. El que de veritat li interessava no era que la plaça quedés coberta,
sinó que els candidats proposats per fer-ho reunissin les condicions adequades. Amb la seva exigència no volia res més que assegurar que el nostre professorat estigués al mateix nivell com de la resta de les universitats espanyoles. També a la vessant de les nostres relacions amb el col·lectiu de professorat universitari espanyol de la nostra disciplina, el doctor Mir hi va jugar un paper fonamental. En primer lloc, és de destacar el seu paper en la posada en marxa del primer programa de doctorat del nostre departament l'any curs 94-95, quan encara no disposàvem de llicenciatura, sinó que només teníem la diplomatura en ciències empresarials. En aquestes condicions, calia l'autorització expressa del Consejo de Universidades per tal de poder iniciar el tercer cicle. Per altra banda, hi havia un altre problema que era disposar d'un nombre molt limitat de doctors en el departament, només 2 dels quals eren de la branca d'empresa. La insuficiència numèrica de doctors del departament i la seva falta d'experiència van fer necessari recórrer a la col·laboració de professors doctors procedents d'altres universitats. Novament, hem de dir que va ser el professor Mir qui, fent ús de la seva coneixença i estima dins del món acadèmic estatal, ens va proposar un seguit de companys i ell mateix es va encarregar de contactar cada un d'ells per tal de facilitar-nos-hi l'accés. Així, gràcies a les seves gestions, vam poder comptar amb el concurs de reconeguts professors de les universitats de Barcelona, Màlaga, Granada i Autònoma de Madrid. La participació d'aquests professors també va suposar una important obertura del departament que es va permetre comptar amb nous directors de tesi per als nostres doctorants i també l'accés a noves línies de recerca. En els nostres començaments, quan només coneixíem per nom quines eren les persones més significades de la nostra disciplina, l'accés a congressos i a conferències i jornades especialitzades ens va permetre conèixer-les de més a prop. Però va ser el doctor Mir qui ens va ajudar a introduir-nos dins el col·lectiu de professors universitaris de comptabilitat, fent que no només coneguéssim, sinó també fossin coneguts per tots els nostres companys de les diferents universitats espanyoles. I la seva presència a la nostra universitat ha continuat fins ara. Avui encara ens està ajudant, donant de forma totalment desinteressada un curs de reciclatge per als nostres professors de comptabilitat de costos i de gestió. Per tot això, i per moltes més raons, rectora magnífica, sol·licito que s'atorgui que es confereixi el grau de doctor honoris causa al senyor Ferran Castró. Heu estat designat doctor honoris causa de la Universitat de Girona per la vostra llarga trajectòria acadèmica, caracteritzada pel rigor que ha acompanyat totes les vostres actuacions, tant en el camp de la recerca com en el de la formació. Per la vostra contribució a una anàlisi rigorosa dels costos en la comptabilitat empresarial, que ha significat un avenç en el coneixement de la realitat econòmica. Per la vostra vocació de servei en relació al món universitari i a la Universitat de Girona, i per la vostra voluntat divulgativa i pedagògica. I com a símbol us lliuro el diploma i us imposo la medalla de doctor honoris causa. Us admeto i us incorporo al claustre de la Universitat de Girona. Té la paraula el doctor Ferran Castró amb motiu del seu ingrés a la Universitat de Girona.
rectora magnífica, senyor president del Consell Social, excel·lentíssim senyor secretari general, insignes doctors, professors, familiars, amics, senyors i senyors. Encara que sigui de forma breu, però no per això menys sincera, és de justícia començar la meva intervenció agraint a tots i cadascun dels membres del Departament d'Empresa de la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials i especialment als components del seu Consell la proposta que varen fer en el seu dia en favor meu, així com al Consell de Govern de la Universitat, de concedir-me aquest guardó que avui rebo amb gran satisfacció. També he de referir-me a la intervenció del meu padrí en aquest acte. Ho estic difícil perquè fins ara no he conegut el seu contingut i, per tant, he optat fins a l'últim moment d'incloure en el guió que llegeixo. Però, finalment, vaig decidir arriscar-me, donat que, per una banda, estic convençut que és una persona summament escrupolosa en el compliment dels deures i, per l'altra, sabia que en aquest acte tenia encomanat fer el meu elogi. Per tant, vaig pensar que podia estar ben tranquil, no tant pel que podria dir, sinó molt especialment pel que tindria que callar. El meu agraïment, doncs, per endavant, esperant que s'hagin complert les meves expectativas. Asimismo, antes de iniciar mi discurso, deseo expresar mi profundo reconocimiento a todos aquellos, más que compañeros y amigos, que habéis acudido desde universidades distantes y distintas para acompañarme en este acto, para mí, tan emotivo. De todos vosotros guardaré siempre un recuerdo imborrable. El moment en què m'arriba aquest guardó, coincidint amb la fi de la meva vida acadèmica, em permet mirar enrere i repassar la meva trajectòria, podent constatar la importància que ha tingut l'atzar, especialment en el començament d'algunes de les fites més destacades. La primera va tenir lloc a la tardor de l'any 1961, quan mancava una assignatura per acabar la llicenciatura i estant a punt de començar la meva vida professional a l'empresa privada, vaig arribar-me a la Universitat de Barcelona creuant-me amb el professor Antoni Calafell, que durant el curs anterior m'havia impartit l'assignatura de comptabilitat de costos. En pocs minuts va preguntar-me si havia pensat en dedicar-me a l'ensenyament i si volia ser ajudant seu. Al dir-li que sí, em va contestar que ja ho era i d'aquesta manera